l'Ajuntament d'Ulldecona, ens disposem a recordar i homenatjar els represaliats del franquisme al nostre poble. Una trentena de persones, si no ens han fallat els arxius. Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos. L'acte d'avui consta de diferents parts, però en un denominador comú, la senzillesa, i un objectiu clar, la recuperació de la memòria històrica. Començarem amb diversos parlaments. Seguirem amb una ofrena floral al monument de record fet amb pedra d'Ulldecona i que presideix l'acte. I acabarem amb la cloenda a càrrec de l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura. Us recordem, a més, que en acabar aquí ens dirigirem a la Casa de Cultura per visitar l'exposició Memòria Democràtica, un passat per a no oblidar, de l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona, que compta amb el suport de l'Ajuntament de Tarragona, la Diputació, el Centre d'Estudis del Port de Tarragona i la col·laboració del Memorial Democràtic i la Universitat Rovira i Virgili. Però això serà més tard, així que ara ens centrem ja en l'acte d'homenatge i sense més preàmbuls li passo la paraula a Cati Brusca, primera tinent d'alcalde i regidora del Patrimoni de l'Ajuntament d'Ulldecona. Bona tarda i moltes gràcies. Avui per Ulldecona és un dia històric. És la primera vegada que es fa un acte d'homenatge als republicans represaliats pel franquisme. Van ser assassinats i no només pel fet de matar les persones, sinó pel fet de voler matar les seues idees. Per això no tenim que oblidar, per la dignitat de la seva memòria. Els valors pels quals ells van morir, la identitat, la llibertat i la justícia, és la base de la nostra societat. I des d'aquí fem aquest petit homenatge per mantindre viu el seu record. Per la llibertat, per la justícia i per la fraternitat. Relació dels represaliats de la dictadura franquista. Isidre Ausensi Alegria, assassinat a Vinaròs, l'any 1941. Tomàs Callarisa Avalat, assassinat a Gusen l'any 1941. Manel Callarisa Urgellès, assassinat a Gusen l'any 1942. Pere Canal de Forcadell, assassinat a Vinaròs l'any 1938. Josep Carballido Noelle, assassinat a Tarragona l'any 1940. Josep Domènec Forcadell, assassinat a Tarragona l'any 1939. Josep Domènec Mariner, assassinat a Tarragona l'any 1939. Joan Elies Palau, assassinat a Tortosa l'any 1939. Lucas Gil Martorell, assassinat a Figueiredo l'any 1939. Josep Guarch Miralles, assassinat a Castelló 1939. Josep Matamoros Ripoll, assassinat a Vigo l'any 1941. Pedro Miralles Martí, assassinat a Vinaròs l'any 1939. Joaquín Mora Castell, assassinat a Vinaròs l'any 1938. Manel Raga Serra, assassinat a Gusen l'any 1941. Josep Ortiz Miralles, assassinat a Tarragona l'any 1940. Pedro Peralta La Cueva, assassinat a Tarragona l'any 1939, el meu iaio. Antoni Pons Carcellell, assassinat a Gusen l'any 1941. Josep Pons Carceller, assassinat a Gusen l'any 1941. Bautista Querol Vericat, assassinat a Vinaròs l'any 1938. Joan Bautista Reverter Vives, assassinat a Mauthausen 1942. Lluís Sabater Gil, assassinat a Tarragona l'any 1939. Vicent Simó Ferrer, assassinat a Tarragona l'any 1939. Vicent Simó Martí, assassinat a Vinaròs l'any 1938. Josep Torrent Capseta, assassinat a Garrotville, a Vinaròs, 1941. Joaquim Valls i Tarte, assassinat a Tarragona l'any 1939.
Antoni Bericat Elies, assassinat a Vinaròs l'any 1938. Pere Bericat Ortiz, assassinat a Tarragona l'any 1939. Bautista Querol Vizcarro, mort en cautiveri a Ulldecona l'any 1940. Francesc Vizcarro Oms, assassinat a Tarragona l'any 1939. Tot seguit, passarem a fer una ofrena floral al monument que precedeix aquest acte i que ens servirà per recordar totes aquelles persones que van lluitar ahir per defensar les nostres llibertats d'avui. Després de l'ofrena, Antoni Arnau, representant del Centre de Documentació de la Guerra Civil de la Fundació Caixa Vinaròs, escamparà terra del cementiri de Vinaròs, on molts dels que avui homenatgem van ser afusellats entre el 1938 i el 1945. Deixem la música i tornem a les paraules. És ara el torn de Montse Giner, representant de l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona. Bona tarda a tothom. Primer que tot, donar les gràcies a l'Ajuntament d'Ulldecona per acompanyar i fer realitat aquest acte i sobretot i principalment a la Cristina i a l'Anna i a la Cati que han tingut l'interès per recordar fer aquest acte de memòria en el cementiri d'Ulldecona. Veig aquí a primera fila amb molta gent que segurament coneixien personalment els noms que acabem de dir. Nosaltres som les netes i només sabem de la història. No els vam poder conèixer en persona els nostres avis, però sí que vostès van ser els que van transmetre tot el que va passar. És això el que ens ha fet els nets
aquest any commemorem el 80è aniversari de l'inici de la Guerra Civil al nostre país. 80 anys. És no res a la història, però han sigut unes vides que hem passat totes les famílies que vam tenir un afusellat, un assassinat per la dictadura franquista. I hem hagut d'esperar l'associació de familiars i amics dels represaliats a Tarragona, hem hagut d'esperar fins fa justament 5 anys per tenir un lloc digne on estan les restes dels nostres familiars, un lloc digne on poder recordar-les, persones i sobretot també la seva memòria. Ens han deixat el llegat, ells van marxar, però no han pogut amb nosaltres. Les idees eren més fortes que els fusells. 80 anys després continuem recordant-los i continuem recordant pel que van morir, pel que van lluitar. Avui també commemorem el 85è aniversari de la proclamació de la Segona República, és a dir, els ideals continuen vius, no s'han mort. Van pensar que matant a les persones moririen les idees, però les idees no moren amb els fusells. És així que nosaltres continuarem recordant la memòria dels nostres familiars per ells, per nosaltres i per el futur del nostre país que ha de tirar endavant. Gràcies a tots. I arribem al final amb la clausura d'aquest acte de commemoració al 85è aniversari de la República i record a totes aquelles persones i represaliades pel règim franquista. Per acabar, té la paraula Núria Ventura, alcaldessa d'Ulldecona. Gràcies, Miquel. Bona tarda a tots i a totes. I gràcies de veritat per fer possible este sa i necessari exercici de memòria democràtica. Deixeu-me en primer lloc que faci més la part institucional dia, agraint la col·laboració de tot un seguit de persones que han fet possible que avui estiguem aquí. Tantes i tantes persones que han contribuït decisivament a que avui puguem fer aquest acte. En primer lloc, als familiars de les víctimes. A tots vosaltres per no deixar que la seva lluita caigués en l'oblit, per haver aconseguit que avui la seva memòria sigui viva. Gràcies també a Josep Omedes, gràcies a Joan Riba, a Paco Itarte, a Joaquim Virgili, a Pere Vidal, a Cristi i Anna Campos, a Paco Calduc, a l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona, a la plataforma País Valencià de Vinaròs, al Centre de Documentació de la Guerra Civil de la Fundació Caixa Vinaròs, als treballadors de la Brigada Municipal i també a la regidora Cati Brusca. Han passat molts anys, molts, massa, però no hem oblidat ni els hem oblidat, ni a ells ni a les seves idees, que avui romanen vives entre nosaltres, perquè la República no només és un règim polític, sinó un projecte que va molt més enllà, que posa en primer pla els valors de la llibertat i la responsabilitat pels quals tots ells van morir. Dos principis aquests, els de la igualtat o al costat de la igualtat entesa com a justícia social, entesa com a igualtat d'oportunitats sense distinció per raó de sexe, de raça, de religió o de condició econòmica, dos principis dia que junt amb els conceptes de fraternitat i civisme han de conformar també els drets i deures de la ciutadania d'avui dia. Valors tots ells pels quals continuem aixecant la veu cada dia, valors pels quals continuem lluitant des de diferents àmbits, valors que ens comprometen a tots i totes i que ens uneixen de nou avui aquí. Recordem a 30 ulleconencs que van ser assassinats per les seues idees, però també a desenes i desenes que van ser víctimes del franquisme i a tots aquells que van deixar la vida al front en defensa de la llibertat en majúscules. Amb un acte com el d'avui, inspirat en el que estos últims anys s'ha anat fent a Tarragona i a Vinaròs, recuperem la memòria més trista dels darrers anys de la nostra història, una memòria que ens fa mal, però volem homenatjar els represaliats pel franquisme fent-los visibles i fent sortir també a la vegada a la llum tot allò que molts i durant molts anys han volgut amagar. I l'únic propòsit és que mai més, ningú més, cap persona, cap poble, cap país hagi de patir la cruesa de la guerra. I sí, ho diem, ho reiterem avui, que ens desespera que només a la riba del Mediterrani hi hagi milers de persones fugint ja de les bombes del fanatisme davant la impassibilitat d'Europa.
Voldríem que mai més ningú hagués de plorar en veure com milers de persones busquen els seus desapareguts a les cunetes. Voldríem que mai més ningú hagués de veure com moren persones sense saber què va passar amb els seus familiars, ni aquí ni enlloc. Per responsabilitat històrica, tant individual com col·lectiva, hem de fer memòria i hem d'exigir justícia. Per això avui ens hem reunit aquí. Moltes gràcies, visca Ulldecona i visca la República. Visca! Visca la República!